Són dos objectius molt clars i els podríem resumir de manera molt clara. A nivell mundial cal que el treball decent, que és una reivindicació sindical i de la Confederació Internacional Sindical de sempre, sigui un element clau, perquè sense treball decent difícilment podem tindre un món decent. I l'altre element clau és que en un moment de crisi i d'emergència climàtica la transició ha de ser justa i per tant no la pot pagar la gent treballadora. Per tant, hem de reconvertir les activitats però mantenint els llocs de treball i l'ocupació de qualitat. No pot ser que per una emergència climàtica acabem creant una emergència laboral destruint milers de llocs de treball. Per nosaltres ho tenim molt clar i tenim un símbol que hem adaptat. Nosaltres hem adaptat el símbol de l'ODS amb 3 colors, que és el verd de la sostenibilitat del món més just, el lila de la igualtat entre les persones, vinguis d'on vinguis, tinguis el gènere que tinguin, que hi ha d'haver igualtat, i el roig, evidentment, dels drets socials i de la justícia social. Per nosaltres l'ODS no és una campanya de comunicació i de màrqueting, sinó que és un objectiu d'un món més just, que en el fons són els principis fundacionals de la nostra organització de fa més de 132 anys d'història. La nostra fundació és la nostra fundació de cooperació, per altres activitats, però principalment, i dins hi ha el concepte que nosaltres vam crear de sindicalistes solidaris. La nostra cooperació internacional és, en lloc d'anar a ajudar a fer hospitals, a fer centres educatius, el que vam creure que el millor és aportar formació i coneixement perquè arreu del món la gent es pugui organitzar sindicalment i, per tant, puguem, igual que nosaltres, el nostre sindicat, quan vam tornar de la dictadura, els sindicats alemanys ens van ajudar formant-nos i organitzant-nos, doncs nosaltres hem de poder ajudar a la resta del món, amb una prioritat molt primera, que són els països d'Amèrica Llatina i la Mediterrània i el Magrib. I per tant el concepte és el nostre concepte internacional de la cooperació. Per tant, quan fem això és per aportar coneixement i formació arreu del món i, evidentment, en els objectius del marc dels ODS. Si hi ha treball decent, no fa falta que els països del primer món portin diners i camions de menjar. Per tant, dintre dels objectius dels ODS, que ja entenem que és un marc i que és un consens ampli, que fins i tot supera els debats de dreta i esquerra, que és la part important. El problema és que fent tants objectius no es poden centrar esforços a tot arreu. Per tant, per nosaltres, prioritàriament i des del punt de vista sindical, n'hi ha uns que són més importants que els altres perquè són factors que poden portar els altres. És a dir, si no matem el planeta de contaminació, si la gent arreu del món té un treball decent i un treball digne, segurament tots els altres objectius seran segons, evidentment amb un tercer, que és el de la democràcia també, evidentment. Hi ha d'haver democràcia arreu del món. Per tant, sostenibilitat, treball i democràcia jo crec que són els 4 pilars d'aquest conjunt d'ODS. I nosaltres, si participem en els objectius ODS, és amb aquesta voluntat. Nosaltres, en les grans corporacions multinacionals, que alguns hi participen i que molts dels seus dirigents es posen al pin i que han fet altres activitats, i tenim moltes coses divergents. Si en tenim alguna que hem de contribuir que ells vagin cap aquí, ha de ser en aquest aspecte. Per tant, també és un objectiu de dir, des dels pols del sindicalisme, des dels ponts de la cooperació, des dels àmbits més socials, des dels àmbits de la reivindicació, el que tenim és l'obligació de fer portar aquestes grans corporacions i alguns d'aquests grans governs cap als nostres objectius i no l'inrevés. Bé, és complexa la resposta perquè no sabem el Covid fins on arribarà.
la gestió del Covid des d'un punt de vista sanitari i econòmic, estem afrontant una crisi sanitària i econòmica sense manual i, per tant, no tenim les respostes clàssiques que tindríem a les crisis clàssiques. Els objectius dels ODS el que sí que ens permeten és que podria ser el marc per fer les polítiques necessàries d'inversió pública, perquè sobretot ha de ser d'inversió pública en diner, per poder fer front. Podria avançar els objectius dels ODS? Sí. Si la crisi s'aguditza els pot atrasar, però que el marc de resposta global, perquè és una crisi global, sanitària i econòmica, és un bon marc. Ara, no s'ha d'aclarar amb 3 cimeres i 4 bones declaracions. És a dir, el Covid el que fa és la urgència de que els objectius, siguin el 2030 o abans, vagin acompanyats de recursos públics per això portar-ho endavant i d'un compromís real de les empreses, i especialment de les grans corporacions, perquè això sigui possible. Bé, aquest és un element. Nosaltres, quan parlem de la transició justa, estem parlant d'això i estem parlant que, evidentment, per motius climàtics no pots portar gent a la pobresa, no? I la pobresa vol dir la destrucció de llocs de treball, tant sigui en el primer món o en altres parts del món. I aquest és el gran repte, perquè jo des de certs sectors, i en alguns casos més socials i polítics, el sindicalisme que està al centre del mercat de treball, hi veu un discurs fàcil, quan situen d'allò, però llavors això qui ho paga? Paga les grans corporacions o paga el treballador mileurista o el fals autònom? Clar, en molts casos, certes decisions polítiques, qui ho acaba pagant és la gent treballadora i, per tant, és com afrontes aquesta contradicció. La globalització ens ha portat a una bogeria important, que és, fins abans de la globalització, amb matisos, la majoria de progressos tecnològics van anar acompanyats de progressos laborals. Les empreses tèxtils, les empreses de l'automoció, fa 50 i 60 anys no tenien cap ordinador en els seus processos de producció. I ara el tenen. Tant la indústria 4.0, si fem una progressió i una graduació, pot acabar portant millor qualitat al treball. La indústria és un element que ha estat sempre un equilibri d'innovació i tecnologia i millora de condicions de treball i progrés. Per tant, el que hem de fer és traslladar això i no entrar en la bogeria. I aquest és el gran repte. Clar, a mi no em pots plantejar de dir trenquem la indústria automobilística de l'estat espanyol perquè majoritàriament produeix dièsel. Un discurs simple que es va fer. Escolta, si tu vols anar cap al cotxe elèctric, has d'invertir, primer, en què hi hagin llocs per carregar el cotxe elèctric. Segon, hi ha d'haver una gradualitat. Tercer, has de fer que aquestes indústries es puguin adaptar i hi hagin unes empreses al voltant d'aquesta activitat industrial que també ho facin. I aquest és el problema de la política, que a vegades no entra en el que és quan fem un procés. Nosaltres en aquest procés ja estem d'acord. Nosaltres el que no estem d'acord és que pugui sortir qualsevol persona dient que tanqui una indústria perquè contamini i, per tant, qui ho paga això? La multinacional s'anirà a contaminar a un altre lloc del món i al final estem en el món, però allà hi haurà no sé quanta gent que haurà perdut els seus llocs de treball i en un altre lloc del món se'ls estarà explotant. Per tant, és trobar l'equilibri d'això. I si vols ara et poso un exemple que m'allargo, però jo crec que és bastant clau i evident de Catalunya, que jo l'utilitzo molt i en públic l'he utilitzat. La Ribera d'Ebre. La Ribera d'Ebre se'ns va cremar una part de la comarca de la Ribera d'Ebre perquè s'havia desertitzat econòmicament i la gent havia marxat i ja no es cuidava la terra i es van cremar els boscos. L'altra part de la Ribera d'Ebre tenim la central nuclear d'Ascó, que dona a moltes famílies, entre directes i indirectes de la Ribera d'Ebre, perquè també hi ha gent de Tarragona que hi va, unes 3.000 famílies entre Ascó i Vandellòs. Tanquem la central nuclear perquè contamina i ja està. Desertitzem completament una comarca o fem un procés veritablement de reconversió estratègica amb les seves contradiccions.
quan hi va haver al seu moment el debat del cementiri nuclear o no. Sé que estic sent punyent perquè és un element, però és un exemple clar que crisi climàtica, globalització, sembla que no ens afecta perquè ens queda lluny. Doncs agafem la Ribera d'Ebre, no? Agafem la indústria automobilística, agafem la indústria agroalimentària i veurem que hem de saber gestionar això. Necessitem un planeta per viure i per treballar dignament, per poder viure dignament, i aquesta és la contradicció que cal afrontar. El problema està que tothom, i especialment certs sectors, quan venen aquestes situacions de crisi, diuen que la crisi és una oportunitat, que n'aprendrem, que no tornarem a fer els errors d'abans. Jo l'experiència més recent que tinc és de l'anterior crisi no en vam aprendre res. Estem donant respostes a aquesta crisi econòmica amb les retallades i amb les reformes laborals que es van imposar en l'anterior crisi. La nostra sanitat està retallada des del 2010 i és aquesta la que està donant resposta. Per tant, jo espero que la nova normalitat sigui una normalitat de recuperar retallades i d'apostar clarament. Els països que han resistit millor la crisi del Covid i les crisis econòmiques són els que tenen uns estats socials i de benestar més fort i una indústria més forta. Per tant, necessitem serveis públics forts i necessitem indústria forta. I aquesta és la nova normalitat, ha de portar aquí a recuperar part del que es va retallar en d'altres. Si no, entrarem en un procés, i a mi m'agrada explicar molt, al president Lula se li va donar el Premi Internacional Catalunya a principis dels anys 2000. I un dels missatges que va donar a Catalunya era un moment que no hi havia la crisi econòmica, el president deia que l'estat del benestar europeu tindria que ser considerat patrimoni de la humanitat i que, per tant, es tenia que estendre arreu del món. La desgràcia és que no s'ha estès arreu del món, sinó que ha estat retallat del lloc on era originari. Per tant, el concepte d'estat de benestar, patrimoni de la humanitat, adaptada a noves necessitats, aquest hauria de ser el camí. La nova normalitat seria això, que l'estat del benestar europeu, que ha estat un exemple de benestar durant molts anys, es pogués ampliar a tot el món i aquí també.